veritat és que l'organisme internacional ens ha donat la màxima qualificació de transparència. A partir d'ahir és el que interpreta el que vulgui. Però a mi el que més mal me sap, i això crec que no puc deixar de dir-ho, i tot i que no era la roda de premsa d'avui, és, primera, que crec que és bo el torrent, que hauríem de felicitar-se tots els torrentins i felicitar a tots els torrentins per estar torrent dins d'aquests 20 municipis de tota Espanya, de 110 municipis que tenen la màxima nota. I estem parlant d'un organisme internacional completament asèptic, si volem dir així, i que les afirmacions que s'han fet per algun grup polític, la veritat és que a mi em sembla molt mal, perquè pense que en vez d'alegrar-se de lo bo per Torrent, quasi que me sap mal que Torrent tinga bo. I ahir ja suposa que jo trasladaré a aquesta entitat internacional les afirmacions que ha fet el bloc i d'aquesta entitat que valore, però està ficant en entredit la imparcialitat d'aquesta entitat. I això me pareix molt greu. I per últim, sí que volverà... Seria absurd de dir que l'índex de transparència ens l'han donat a un equip de govern, que ho és, perquè s'està fent una gestió des del 2007 que ha fet possible que aquesta nota hagi anat pujant des d'un 5 a un 8, crec que era, fins ara a el que seria un 10 o un 100, com fiquen ells, no? Però aquesta gestió no se pot fer si no tens darrere tot un equip de treballadors i funcionaris completament implicats i completament decidits a que les coses funcionen i completament tenint clar que el que volen és el millor per a la ciutadà, que quan entre per la porta de l'Ajuntament al final tingui la informació que precisa, si li faig el tràmit de la millor manera, en el menor temps, i que a més pugui tindre el seu accés a través d'una pàgina web i els mitjans de comunicació la màxima informació que és el que s'està donant. Per tant, jo en aquest sentit, per a mi és un èxit compartit a 3 bandes, com a equip de govern, com a tot el personal de l'Ajuntament i com a que és un premi per a tota la ciutat de Torrent. I això, negar-ho, és voler negar que Torrent està fent les coses bé i els seus ciutadans estan fent les coses bé. Com a Ajuntament, un dels més transparents d'Espanya, podria ser que demanara o veu que podria millorar-se la transparència d'altres administracions o institucions, com s'està parlant últimament tant com les Corts Valencianes, el partit, com valoraria aquesta situació? Estan per la pregunta, diguem. La imatge també que té la ciutadania de la política. Jo crec que en aquest moment totes les administracions i tots els polítics, i tots els colors, perquè de fet així només se parla només d'un partit polític i crec que és una forma d'enganyar a la gent, que la gent no mereix que se l'enganyi. Tots tenen que saber fer les seves coses ben fetes, totes les administracions, i tenen que buscar el millor per al seu ciutadà. Nosaltres entenem que aquesta és la nostra millor manera de fer. Jo no vaig entrar a xurgar si una administració fa millor o pitjor. Jo crec que ahí està aquesta valoració. Si algú teniu el llistat d'això, perquè està en la pàgina web, d'això 110 municipis, n'hi ha de tots els colors polítics. I crec que en aquest sentit, com a ajuntaments, la valoració que feia el president és que se valora realment la transparència. Els altres paràmetres, jo l'únic que vull és que el ciutadà de Torrent estigui ben atès, que pugui obtenir la seva informació, que se li puguen resoldre els seus problemes i que senta que els seus governants, en aquest sentit la seva alcaldessa i els seus consellers, són persones a les quals pot acudir, se les pot trobar i se les poden resoldre els seus problemes en la medida que puguen. I si no, se dirà que no se pot. Per a mi això és bàsic i molt important.